Hola, què tal? Soc la Núria de la Màgia dels Llibres i avui us porto la segona part del book haul del mes de desembre. En aquest cas, els llibres que van arribar a casa el dia 24, els que em vaig regalar, els que em vaig autorregalar o els que em van regalar pel tio. Ja veieu que són uns quants i aquí no els veieu tots, per sobre d'aquest n'hi ha tres més. I bé, molt contenta amb els meus regals, molt contenta, i ara veureu el perquè. Començo amb el més nadalenc de tots els llibres, El conte de Nadal de Charles Dickens, amb una edició molt maca que ha fet Aliança Editorial. Mireu quina meravella, bé, super ben presentat, amb aquest llaç que l'envolta, és molt maco. A veure, jo El conte de Nadal de Dickens, evidentment el conec, l'he llegit i com tothom he vist la pel·lícula mil vegades. Però, tot i que Dickens és un dels autors que més m'agrada, he de dir que no tinc grans obres seves a casa, no tenia, rectifico. No és l'únic llibre que m'han regalat de Dickens, sí que és el que més il·lusió m'ha fet per les dades, perquè jo sóc una enamorada del Nadal i aleshores que m'arribés aquest llibre em va fer molta il·lusió. La portada és idèntica a la sobrecoberta, és una edició molt maca, molt, i em va fer moltíssima il·lusió, però no els he pogut portar perquè avulten molt i són molt feixucs de transportar. Em van regalar un pack amb quatre de les millors obres de Dickens, Oliver Twist, David Copperfield. Ja us deixaré una foto perquè ho veieu, perquè és que em va fer moltíssima il·lusió. Ja dic, Dickens m'apassiona, però en canvi no tenia... Sí que tinc algú d'ell a casa, no diré que no, però res, tenia un parell d'obres només. Aleshores, que ens regalessin un pack amb quatre obres de Dickens, un pack xulíssim, ja el veureu, i que a més em regalessin aquest conte de Nadal, em va fer moltíssima il·lusió. El conte de Nadal, perquè m'agrada molt i cada any per aquestes dates m'hagués agradat rellegir-lo, i no el tenia, i ara ja ho podré fer, per les dates, eh? Ja dic, per les dates em va fer moltíssima il·lusió, però també, per el que us dic, no, per mi era una mancança no tenir Dickens a casa. Ja l'hem solucionat. Conte de Nadal de Charles Dickens, i ara us deixaré la fotografia d'aquest pack tan xulo que us dic. Si Dickens és un dels meus autors preferits, Edgar Allan Poe és un altre. Soc una fan incondicional de Poe, una fanàtica. Aleshores, aquest va ser un autorregal d'Alma Clàssicos. Ja heu vist al llarg de l'any passat que vaig comprar diversos llibres d'Alma Clàssicos perquè m'agrada molt com ho fan. Aquests llibres il·lustrats són una meravella, però una verdadera meravella. Això no m'ho esperava, no ho havia vist encara. I aleshores, al veure El Cuervo, un llibre que jo sí que ja tenia a casa, amb un recull de relats, bueno, però em va fer tanta gràcia i tanta il·lusió que me'l vaig autorregalar. És l'edició de l'aniversari que inclou un desplegable. Abans he dit que és maco, no? És el següent, creieu-me. A veure si us puc ensenyar el desplegable bé. Perquè és que és... Ei... I encara s'obre més, eh? Passa que el pobre mòbil ja no arriba a agafar-ho tot. Però és molt maco. El Mac Clàssicos està fent un treball excepcional amb aquests clàssics il·lustrats. I aquest Cuervo, bueno, em va robar el cor quan el vaig veure. Aleshores, és un dels meus autorregals. Juntament, ep, que no el plego bé i no vull que se m'arrugui. Juntament amb aquest altre llibre il·lustrat, que és El gato negro. Els que em coneixeu sabeu que tinc tres gats, dos d'ells negres. Aleshores, El gato negro, per favor. També il·lustrat, amb unes il·lustracions molt maques, molt diferents a les de l'altre llibre, però no menys maques per això, vull dir, al contrari, a mi m'agrada moltíssim, tant unes com les altres. Quan ho vaig veure, és una editorial que jo no coneixia, és l'editorial Zorro Rojo, i em va quedar molt l'atenció, i també va ser un autorregal. No són els únics Poe que han arribat a casa, ara us ensenyaré el que em van regalar. Aquests van ser dos autorregals que em vaig fer jo, perquè ja dic, Poe m'agrada molt, El Cuervo i El gato negro no podien faltar a la meva biblioteca, tot i que ja dic que ja els tenia en un recull de contes que tinc de Poe. I aquí teniu... Aquí teniu la joia de la corona dels regals de Nadal. Els cuentos macabros d'Alan Poe,
il·lustrats pel Benjamin Lacombe. Era un llibre que a mi em feia una il·lusió terrible. Feia molt de temps que li anava darrere, però no havia trobat mai el moment de comprar-me'l. I, bueno, els de casa que em coneixen bé i saben el que m'agrada, aquests Nadals em van sorprendre amb aquest llibre. Il·lusió és poc, em va encantar, estic enamorada d'ell, sé que hi ha una segona part, aquesta és la primera, i no cal que us digui que ja l'estic demanant, perquè és que em feia il·lusió tenir-lo, molta, molta, ja feia molt de temps que li anava darrere, però va ser tenir-lo a les mans i donar-me en compte que no podia viure sense ell, vull dir, així de clar i català, no puc viure sense aquests contes macabres de por i il·lustrats per Lacombe. No, no puc. I la meva biblioteca necessita tenir els dos volums. Aquest és el primer, espero que pel meu aniversari arribi el segon. Aquest és un llibre del que he sentit a parlar molt. L'última ressenya que vaig veure que em va captivar va ser la de la Misha, Paraula de Misha, i és, cuidado, La societat literària i de pastís de pela de patata de Guernsey. Crec que ho he dit bé. També han fet la pel·lícula, la tinc localitzada, primer vull llegir el llibre. Me n'han parlat tan bé, molta gent diferent, que tinc moltes ganes d'endinsar-me amb ell. És narrativa epistolar, que a mi m'agrada molt. Aleshores, tinc moltes ganes d'endinsar-me a la seva lectura i posteriorment veure la pel·lícula, perquè també m'han dit que està molt lograda i que és molt bona. Editat per Amsterdam, tornem-hi. La societat literària de pastís de pela de patata de Guernsey. Crec que ho he tornat a dir bé. Ja us diré el què. Aquests són dos reculls d'una editorial que a mi m'agrada molt com treballa, que és Impedimenta. Us els presento els dos i ara us els ensenyo un a un. Quan els vaig veure a la pàgina de l'editorial em van cridar molt l'atenció. Aquest, a més, havia sentit ressenyes a booktubers dels quals m'enfio moltíssim i tothom el deixava molt bé, Les dames oscures, Cuentos de fantasmas d'escriptores victorianes eminentes. Els contes de fantasmes m'agraden. L'època victoriana és una d'aquelles assignatures bastant pendent que tinc. Aleshores, per escriptores, uau, em va cridar molt l'atenció, tothom el deixava molt bé i no vaig dubtar gens ni mica a autorregalar-me'l. Però l'entrar a l'editorial per buscar aquest, per buscar informació d'aquest, em vaig trobar Les reines de l'abismo. Si Les dames oscures em cridaven l'atenció, no eren menys Les reines de l'abismo. Cuentos fantasmales de maestres de lo inquietante. No podia sortir d'allà només amb un llibre, no. Aleshores, també va ser un autorregal. Són narracions, són històries. A mi cada vegada m'agraden més les narracions, les històries. Històries curtes, em refereixo. Els llibres de relats, i aquests dos em van cridar molt l'atenció, aleshores, bueno, els tinc pendents. Impedimenta és una editorial que treballa superbé, mireu la portada, vale? Vull dir, és una editorial que ho fa molt, molt, molt bé, m'agrada molt com treballa, i aleshores, a part de que l'editorial m'agrada com treballa, m'agraden els relats, i són dues temàtiques que em van cridar l'atenció, a més, el primer relat és de les germanes Bronte, de la Charlotte Bronte. Els que heu passat pel meu Instagram sabeu que tinc una gateta que es diu Charlotte. Per què es diu Charlotte? Per la Charlotte Bronte, no ho dubteu. Aleshores, pues, si el primer relat és d'ella, èxit assegurat. Vale. Gats, misteri, fa rato que ho dic que tot això m'agrada, pues, aquesta portada em va cridar l'atenció poderosament, vaig dir que el volia, i bueno, algú devia escoltar-me i aquest tio me'l van portar. Stephen King és un autor que fa molt de temps que no llegeixo, que tinc moltes ganes de tornar a llegir. La sangre manda, vale,
Stephen King, vull dir, i un gat a la portada, no us puc dir res més, és que no l'he llegit. 4 novel·les cortes sobre les forces ocultes que nos acechen, i a la portada hi ha un gat negre. Poc més puc dir. Em vaig enamorar de la portada, eh? Us ho dic així de clar. Em vaig enamorar de la portada quan el vaig veure, i aleshores, allò que ho comentes, anava amb el meu marit, el vaig veure en un supermercat. Jo no compro llibres als supermercats, ho sento, però no, els compro a les llibreries. Aleshores vaig dir, oh, que maco, jo el vull, i em va dir, ah, vale, i aquí va quedar la cosa. Sorpresa quan pel tió m'arriba La sangre manda de Stephen King. A més, el gatet està en relleu, les lletres també... La portada és xulíssima, ja dic, jo em vaig enamorar de la portada, Stephen King m'agrada, aleshores també crec, sabria molt que no m'agradés, no? Però crec que també és un èxit assegurat. Espero llegir-lo aquest any, espero, perquè són tants els llibres que vull llegir que no sé fins on arribareu, fins on no, però sí que em voldria retrobar amb Stephen King aquest any. I crec que, tot i que tinc algun llibre pendent aquí a casa d'ell, crec que aquest serà l'escollit. Bueno, per les raons òbvies, no? Perquè si em vaig enamorar de la portada, em cridarà, quan digui vull llegir King, em cridarà aquest i no un altre. I per últim, El Valle de la Sombra, de l'Amitant. D'Amitant, jo aquest any passat vaig llegir El Club de la Buena Estrella, no havia llegit res d'ella, em va agradar moltíssim, vaig dir que volia seguir endinsant-me la prosa d'aquesta autora. A més, la literatura asiàtica, ho he dit diverses vegades, és un... una assignatura pendent que tinc i li vull posar remei aviat. Aleshores, tant bon punt vaig acabar el Club de la Buena Estrella, vaig demanar aquest. Passa que aleshores ja vaig decidir que me'l guardava per Nadal, ja estàvem a propet i bueno, pues, va ser un autorregal. Mireu quina portada més xula. A més, Planeta ha fet un treball excepcional amb els llibres d'aquesta dona. I bueno, no puc dir res perquè no l'he llegit, eh? Però tres generacions de mujeres luchen contra su destino. El Club de la Buena Estrella també eren quatre mares, quatre filles. La temàtica em va agradar molt com escriu ella. Aleshores, bueno, aquest sí que caurà aviat perquè tinc moltes ganes de tornar a llegir La Mitant, amb la qual cosa estic enamorada d'aquests llibres. No us puc dir res més, però sí que la recomano a ella com a escriptora. No aquest llibre perquè no l'he llegit, però sí a ella com a escriptora. I fins aquí els llibres que han arribat a casa aquests Nadals. Ja veieu que són uns quants. El tio devia considerar que m'he portat molt bé. Feina tinc per llegir-me'ls tots, però molt contenta. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí. Ara al final, com sempre, us deixaré la relació de llibres, autors i editorials per qui vulgui donar-los un cop d'ull. A mesura que els vagi llegint, tindreu les ressenyes en el blog. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i fins la propera.